com pel temps trembala. Pot una flama encendre entre un bastó i una cerilla? I tant que sí, ja ho podeu ben creure. Mireu-lo a ell, sinó com diu. Per guardar-vos de la llei, li direm només... Carola, o en tot cas, la noia que li agrada en suma cola. I, si ho dic tan convençut, com el mestre de lliçó, és perquè quan es moca se li enganxa el mocador. I ell, coi de llànties fosques, tornen a sortir-li arreu. Aquí, tant li fa allò que ella pita, tant li fa groc com petit. Ara pita una hora al terra, ara pita una hora al cel, i ara us pita durant hores amb incomprensible zel. Però, havent guanyat el premi del concurs de pitadors, dona als ulls unes vacances ben guanyades per tots dos. La noia que li agrada sumar cola. Sap que me'n queda, almenys, un bell lloc de repòs. Ara pita una hora al terra. Ara pita... Singing in the rain, what a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above, and the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, have a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Em sap greu dir-vos, però estar enamorat és una cosa del cor. Què vols dir, que et som al cor? Si tens febre? I no pots parlar, o què? I llavors estàs mal? Buf, que cansat deu ser estar enamorat. Cal en ser dos per estar enamorat.
definitivament quants hem de ser. Sens dubte, estar enamorat serveix per